Té la paraula Josep Maria. Bona tarda. Havia preparat unes idees que ahir, escoltant els galeristes, les vaig canviar completament i avui a l'arribar aquí també les he canviat una altra vegada, així que porto 3 discursos. Trieu quin dels 3 voleu que us parli, perquè tinc una certa confusió a propòsit d'aquesta cosa tan extraordinària de la heterogeneïtat. És a dir, que em trobo davant d'un fenomen que no és especialitzat. Per tant, us demano disculpes a aquells que estigueu en una branca de tot aquest arbre meravellós que dona aquests fruits, que és l'art, però que hi ha altres branques que probablement se sentiran com alienes. I per evitar tot això, al final, i si això no comença aquí, doncs... Aquí està bé. Bé, he decidit utilitzar aquests 10 minuts per presentar una targeta de qui soc, i qui soc com a col·leccionista. I això potser farà més entenedor i deixaré de dir cap opinió, perquè també el qüestionari jo no soc prou expert de contestar-ho, i tinc la impressió, però que amb el torn de preguntes, si n'hi ha alguna que m'hi afecta, podré dir alguna cosa sobre aquests temes. Així que, si em permeteu, us mostro una mica el que faig en el món del col·leccionisme i quins són els meus projectes de fàbrica i de producció i quina és la meva idea transversal que tinc sobre les arts contemporànies. Començo amb aquesta frase de l'Ernest Shackleton, que traduïda al castellà és: se buscan hombres para viaje arriesgado, poco sueldo, frío extremo, largos meses de oscuridad total, peligro constante, regreso a salvo dudoso, honor y reconocimiento en caso de éxito. Això deia el Shackleton quan va posar un cartell en un port anglès per convidar a fer aquell viatge d'exploració a l'Antàrtida. És a dir, bé, jo em sento en la mateixa posició. Com a col·leccionista contemporani em sento, evidentment, que estic en un viatge arriscat, que, evidentment, fa molt de fred, estic molt sol, que hi ha molta foscor, que, evidentment, no té cap reconeixement ni cap honor, que tampoc el busco, i que, evidentment, no sé si em permetrà fer el viatge i tornar a salvo, com diu el Shackleton. Per tant, canvio la frase i dic que l'art contemporani des de Barcelona és això. I, d'alguna manera, el Rafael Moneo, quan em presenta en públic, perquè tota la meva història ha estat com una vida privada, ningú coneixia qui era exactament, perquè fins a l'any 2007 vaig estar en silenci absolut. I va ser el 2007 quan el Rafael Moneo em va animar a obrir la meva col·lecció a la gent. I va ser perquè estàvem fent un museu, i ell feia l'arquitectura, òbviament, jo feia la part corporativa i el branding, i mentre dinàvem molts dies, ell és un gran agònic i un gran expert i un gran coneixedor de l'art, doncs vam estar parlant d'art i a poc ens vam enamorar parlant d'art, i el Moneo va dir: escolta, t'apadrino a aquest museu, la primera exposició que farem serà la teva col·lecció. Per tant, ell diu exactament, vull dir que em parla que he convertit la contemporaneïtat en un registre, és a dir, jo he fet un relat, i evidentment ho he explicat. Un relat que comença a Auschwitz i que acaba amb el SIDA. És a dir, que és un relat entre l'any 40 i pràcticament els nostres dies. Ara encara continua el relat, però no té ben bé una orientació determinada. Bé, parla de la meva actitud davant d'això i, evidentment, el risc que he agafat tant amb els artistes d'últimes avantguardes com també amb la transversalitat que conté la col·lecció. Ell parla que estimar l'art i contribuir que sigui una valiosa expressió és part del fet del col·leccionisme. El concepte de la col·lecció va il·lustrat amb imatges que com a targeta serveixen, i com que crec que es veu perfecte, evitaré dir-les, però si hi ha alguna cosa que ens hi podem fixar. Senyalo que el pensament, les idees i el compromís estan a la base de la meva idea de col·lecció, que per tant el que
i fet és un relat i un arxiu d'aquesta contemporaneïtat. Un arxiu d'un temps, d'un territori i d'una mirada psicoanalítica, personal i creativa que hi ha representacions contemporànies de tragèdia i banalitat. Tota col·lecció posa ordre en un present, i en aquest cas en un present com l'actual, molt fragmentat. És a dir, té un afany taxonòmic, seleccionar, ordenar, classificar i mostrar, té una concepció pedagògica i té, com a tota col·lecció, una fabricació de significats. Per tant, aquí entrem a 5 o 6 idees, no sé quantes n'he escrit, que relatarien una mica per què col·lecciono. I això és la targeta de visita bona. Primer, per sentir la meva època. Segon, per entendre diferents maneres de pensar. És a dir, et fa tolerant la col·lecció d'art. Dialogar amb el present, després del discurs modernista d'ell i del tema d'avantguardes històriques, clar, el meu discurs és un discurs que des de Paul Eluard, que diu «Il faut être absolument moderne», que s'ha de ser absolutament moderns i hem de viure l'art dels nostres dies i hem de treballar amb el present, perquè és l'única manera de crear història, perquè és la manera que tenim, l'oportunitat única d'estar vius és treballar. Per tant, art m'iguala a vida, art m'iguala a llibertat, art m'iguala a possibilitat d'intervenir. I des de la posició meva, art m'implica molt en que com més m'impliqui, més creació hi haurà. És a dir, no seria possible la creació si els que estem a la banda del col·leccionisme no apoyem. Per tant, i és un diàleg amb el present polític, també, no? Hi ha un compromís cultural, una exigència de compromís cultural, també em produeix una experiència poètica, perquè no hi ha això, i practico una aventura intel·lectual. Veig que encara hi ha més coses, no? I em fa disfrutar de l'art de la contemporaneïtat, que jo el separo de l'art contemporani, perquè li dic art coetani, perquè no tot l'art que es fa avui en dia no és contemporani, en el sentit que jo li vull donar. Hi ha molta gent que és com que no s'acaba mai el passat, i que treballen sobre estètiques homologades o que treballen sobre això. L'altre dia vaig veure una exposició, no diria l'artista ni el lloc, perquè si dic el lloc se sap l'artista i si dic l'artista se sabria masses coses, que es dedicava, això sí que ho puc dir, a l'abstracció lírica. Això és fantàstic. O la cosa que podríem dir el lirisme amb l'abstracció. I al veure l'exposició vaig reconèixer 10 o 12 artistes, que inclús alguns estan a la col·lecció, però que no fa falta tornar sobre el fet. Llavors, per tant, veia un Ràfols, o veia un Barceló, o veia un Tàpies, veia tot això. I aquest artista feia tot això al mateix moment. I clar, jo pensava, doncs, si això realment no és kitsch. Per tant, hi ha molta pràctica kitsch, que evidentment els preus no eren kitsch, eren molt baratos, i aquesta cosa, aquesta falsetat, aquest fals a l'art, i això estava en una galeria molt important, un museu molt important. Bé, hem parlat d'un viatge arriscat i ara parlo molt breument, escolta, quan se m'acabi el temps em talles, perquè això podem parar-ho com vulguis, i la targeta aquesta ja està enfocada. Llavors, també parlo que l'art de la contemporaneïtat suscita un gran descrèdit, i certament sospita i allunyament. Jo combato aquesta idea i a través del diàleg i la proximitat i l'experiència didàctica puc mostrar que evidentment tot aquest descrèdit, sospita o allunyament no són exactes. Per tant, i és cert que li passa això a l'art contemporani, perquè probablement el seu lloc de destí no sigui el domèstic. Aquí hi ha una cosa que jo sempre introdueixo. Tinc l'impressió, hi ha molta gent que em pregunta, tu pots dinar al costat d'aquest Conelis? I dic, quina pregunta em feu, no? O tu pots dormir amb aquesta obra de l'Ocampo? Dic, és que ni dormo amb aquesta obra ni menjo amb això, no? És a dir, que hi ha una sensació, molta gent que l'art l'ha d'acompanyar, és un acompanyament decoratiu, d'ambient, d'atmosfera, d'una sensibilitat, de no sé què. Jo em pregunto si això és exacte. Per tant, tinc la impressió que l'art actual
ja no es dirigeix per col·locar a la casa, a les cases normals que tenim tots, ni per conviure amb ell probablement. Jo crec que té el seu lloc. I per tant, la cosa domèstica ja no és així. Vinc de Bèlgica, on l'estructura del mercat és fantàstica, perquè tots els grans col·leccionistes tenen espais d'art amb fàbriques abandonades, amb edificis antics, amb canvi d'usos de llocs, i a partir d'aquí, que ho fan com a espais d'art, adquireixen obres. És a dir, i llavors anem a casa seva i no hi ha res. És fantàstic perquè han trobat el lloc de l'art. Això és una pràctica que aquí a Barcelona i a Catalunya no existeix. Hi ha poca gent. Coneixo aquell de Lleida que té una gran col·lecció, la millor col·lecció, el Soriguer, que em sembla que és un exemple de col·leccionista contemporani, i potser amb un altre estil de coses, el Vilacases, que no té res a veure amb aquesta contemporaneitat i que fa una col·lecció catalana i diu jo no faig cap col·lecció, jo faig país, i em sembla molt bé el que fa, i llavors que té els seus 5 o 6 edificis extraordinaris amb el qual va col·locant obres de tots els artistes. Abans he parlat d'aquest descrèdit, d'aquesta autonegació, d'aquesta suspensió amb la creença, d'aquest allunyament de l'estètica de culte, i com diu el Brea, només se pot fer una aposta sense fe per l'art que es vol productor de coneixement. Per tant, també és un altre dels meus trets de col·leccionista. Jo no ho faig probablement des del bon gust ni des de la sensibilitat a la meva col·lecció, sinó que està fet des del coneixement. És a dir, és una decisió... És més, quasi ara estic viciat. Si una cosa no m'agrada gens és el que més m'interessa, perquè penso per què no m'agrada tant. És a dir, i deixo de banda ja el que considero que m'agrada massa. Aquesta obra il·lustra perfectament, aquest Per Barclay il·lustra perfectament això. Evidentment, haig de reconèixer que hi ha una banalització de la cultura, un gir cap a l'entreteniment que parlàvem abans al començar entre nosaltres, i certes resurreccions postromàntiques. També hi ha un excés d'intel·lectualitat, i veritablement en un moment de descomposició com estem actualment, que això s'ha de dir clar, hi ha una crisi sistèmica, no és una cosa conjuntural, doncs hi ha un clima d'impunitat total i on els drets i els projectes no tenen veu, cap veu. Per tant, jo penso en aquest moment, entenc que posicions conservadores demonitzin constantment l'art de la contemporaneïtat. I tots sempre diuen, acaben l'article, estic parlant del Vargas Llosa, estic parlant del Vargas Llosa, que un premi Nobel sempre acaba parlant del Damien Hirst, com podem dir, com si només digués el Damien Hirst. Sempre quan se refereix a la contemporaneïtat, no sé per què no té una obsessió i una fixació. Veritablement, ell és un gran conservador i per ell no existiria tot això de l'art de la contemporaneïtat. És una llàstima, doncs, aquest tipus també de seqüències. Bé, algunes obres de la col·lecció, monocroms, plenses, poètica, matèric, peces importants, Sicílies i Campanos, nova escultura basca, són 9 monocrom, el Josep Marioni, el gran artista americà, cartografies de la contemporaneïtat, també es cola de quan en quan alguna obra, sempre he col·leccionat artistes vius, però de vegades apareix algun artista que ja quan vaig comprar no vivia. Pintura de l'era de l'entusiasme, com aquestes obres del García Sevilla, el Galindo, Xanor Manté, instal·lacions com del Domènech, molta poètica, el Brossa, l'Osten, amb el Living Neville sempre està present en moltes obres, etc. Franz Best, d'aquí el Vicenç Tudolí, diu que és el millor escultor del segle XX i que acaba de morir ara aquest any, i veritablement és un magnífic escultor, però el Tudolí és exagerat dient això, em sembla. Fotografia contemporània, lògiques construccions, aquí no vull això, la Hannah Collins. Hi ha obres, clar, jo no podria comprar la meva col·lecció, això també us ho haig de dir, això és part de l'atractiu del que he fet. Però vaig saber comprar, em sembla, encara que em vaig equivocar molt, la col·lecció és immensa, i és immensa però té molts errors, no? I algunes peces s'han salvat, com per exemple el minimalisme americà, però això està comprat en el moment que ningú li donava valor. Per tant, vaig poder comprar això, i en aquest moment aquestes obres, sabeu el preu que valen,
i el mercat com me les demana, no? Perquè són peces que la volen els xinos, la volen els russos, les volen els índios, les volen els brasilenys, i per tant no hi ha obres suficients per atendre la demanda que hi ha, no? Però, insisteixo, jo ara no podria comprar el Dan Flavin al preu que me'l posarien a Sotheby's. M'interessa molt la pintura llumínica, l'Anne Veronique Janssens, que és una gran artista, que he vist les últimes obres també, fantàstic. Joana Vasconcelos, a la banda de la dreta. Jeff Koons, és una peça gran, és un inflable, a diferència d'altres peces, és un inflable de plàstic, és a dir, no és d'alumini. Bé, obres polèmiques o polítiques com la de Joao Louro, de la United Killers, obres poètiques de Sylvie Fleury. També hi ha bellesa a la col·lecció, o hi ha crítica domèstica, encara la Joana d'Arco contemporània, o aquest Buda, com li diem en català, lentejuelas, disculpa, peces d'antropologia social, com aquesta del Bianchi, una peça d'art sonor molt interessant, a partir del moviment de l'aigua, els vols xinesos, 33 vols, van tocant-se i construeixen, a part hi ha 4 vasos, construeixen un so a partir del ritme que jo li dono. És a dir, que aquesta peça de baixa tecnologia, molt atractiva i molt gran, és com una espècie de nenúfars del segle XX, del XXI. Escultura sense pedestal n'hi ha molta. Aquest magnífic també peça del José Antonio Hernández Díaz, que treballa sobre la identitat nacional i la identitat femenina, la bandera de Venezuela, o peces com aquesta maleta de l'home modern. També hi ha la famosa peça de l'últim sopar del Damien Hirst, que són 13 facings de medicaments, que és això d'aquí. Últimament compro obres russes, aquestes 3 peces, 4, o obres de gent molt jove, anglesa. Aquesta noia té 22 anys i em sembla interessantíssim aquest tipus de treballs. L'equip Pinjaklov de Brussel·les són peces últimes, obres italianes o fotografies subjectives d'artistes alemanyes. Tot això ho estic convertint, i acabo de seguida, deixa'm-ho dir, en una fàbrica de cultures i arts contemporànies, que la tinc a Palamós. És una fàbrica que ja funciona, aquest és l'edifici on hi ha la col·lecció i on es construirà, aquesta fàbrica, que té la intenció d'obrir l'any que ve, amb el qual faré també d'una manera transversal, construiré una marca, serà un contenidor, hi haurà una producció i que tindrà aquesta relació entre lo global i lo local, i que allà serà un espai on la música, la investigació, les arts escèniques, els diàlegs amb artistes es podrà fer. La intenció és obrir el 2014, per tant ja estem avançant. Algunes fotos ja són de la mateixa activitat actual de la fàbrica. Per tant, art contemporani, música del nostre temps, dansa contemporània, cultura i medi ambient, audiovisual, formació, molt, campus d'estiu, és com un col·leccionista també s'ha implicat amb una idea de producció. I finalment també serà editora de disseny. Acabo ensenyant l'obra, que al principi començava amb aquella frase, que dona origen a la meva idea d'identificació. És una frase que el Fernando Prats utilitza amb el Gran Sur del 2011. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria.